Així estava avui de matí la zona afectada pel vessament. Una barrera de contenció per evitar que el combustible s'escampi i una barrera absorbent per acabar de netejar les restes que encara queden. Durant tot el dia d'ahir i fins a les 9:45 del vespre, diferents equips coordinats per l'autoritat portuària van fer feina de vora el Marella Dream, el creuer que va patir l'avaria i que ja ha partit. En aquest pla interior marítim s'hi van implicar Salvament Marítim, l'1-2, Capitania Marítima, Policia Portuària i Conservació i Manteniment de l'Autoritat Portuària. La tripulació de l'embarcació va contenir el vessament a les 10:30 del dematí. Aquesta barrera de contenció la va deixar ahir el Marella Dream, l'embarcació que va patir el vessament, i la recuperarà d'aquí a una setmana perquè torna a venir aquí al port de Palma. Avui no han deixat que hi atracàs cap creuer en aquesta zona, però demà a les 6 del dematí sí que n'atracarà un. I per això, avui ja es donarà per acabada la tasca de neteja del vessament. Un incident que l'autoritat portuària qualifica de lleu, però que preocupa les organitzacions ecologistes. Des d'Amics de la Terra demanen més dades sobre els creuers que atraquen el port. Volen tenir informació sobre les partícules que emeten els vaixells, volen tenir informació sobre com se tracten els fens, les aigües brutes, les aigües grises, tot això, és que no saben res. Els ecologistes lamenten, una vegada més, el que consideren un flux desproporcionat de creuers.